gràcies. Bon dia a tothom, gràcies per estar aquí. Avui venim a parlar del manual de Frascati i vull aprofitar també per parlar una mica del sistema de recerca català. Però abans de res, ja que l'Alba ens ha fet escoltar una mica de l'obra de Joan Ginjoan, deixeu-me parlar 30 segons de Joan Ginjoan, que probablement... Quants de vosaltres coneixia la figura de Joan Ginjoan o coneix la figura de Joan Ginjoan? Podeu aixecar la mà? Vale, està bé, està bé. Bueno, un 30%, ja està bé, ja està bé. Joan Ginjoan és probablement el músic català viu més important. És un gran pianista, gran compositor, ha dirigit les principals orquestres del món i, a més, és un senyor d'una vida apassionant, és un senyor d'un poble català de Riudoms, hereu de família pagesa de tota la vida, sense cap tipus de relació amb la música, que decideix que el seu és la música. I quan li diu al seu pare que ho deixa tot per anar a Barcelona a estudiar al Liceu, el seu pare quasi li agafa un cobriment de cor. I se'n va sol a Barcelona, i de Barcelona se'n va a París, a l'École Supérieure, i insisteixo, podeu mirar-ho, és un dels grans músics europeus. I és molt relevant amb el nostre ambient, perquè no només ha escrit aquesta obra, ha escrit una sèrie d'obres relacionades amb la ciència. Ha volgut plasmar, i quan parles amb ell i t'explica com ha escrit aquesta Simfonia de la Llum, radicada a l'alba, t'explica com ha volgut interaccionar notes musicals o sons o acords amb els conceptes clàssics de la física quàntica, de la fotònica o de la llum de sincrotró. És especialment interessant. Bueno, dit tot això, anem a el que ens ocupa. Avui ens reuneix una molt bona notícia perquè presentem el manual de Frascati 2015 en la seva edició en català, per cert, com alguns sabeu abans que en castellà. Una obra de referència pels gestors i pels agents de decisió en política científica. El manual de Frascati, que entenc que coneixeu millor que jo la majoria dels que esteu aquí, és un document tècnic concebut com una obra de consulta. No és un document vinculant, ni ho ha estat mai, ni pretén ser-ho, sinó que és la proposta d'un conjunt de directrius que ha sigut treballada llargament, debatuda llargament i acordada per consens. Per una comparació acurada o per un benchmark entre regions és molt important i és imprescindible per poder tots parlar amb els mateixos termes. Aquesta jo crec que és la gran avantatge del manual de Frascati. I especialment en un moment com l'actual, amb el qual tots els països estem passant de preguntar-nos què podem dir amb les mesures que recollim, estem passant a dir-nos què mesurem per saber el que realment volem saber. Jo crec que amb això, amb aquest canvi, diríem, de paradigma, el manual de Frascati també pot ajudar molt. I al final, quin és l'objectiu final del manual? Ha de ser bones pràctiques, validació de polítiques i ajudar a presa de decisions sobre iniciatives i actuacions. L'edició del manual que avui presentem és el resultat d'una de les revisions probablement més importants que s'ha fet del manual original, l'edició del 2015. Entre altres novetats que veureu, jo entenc que tots tindreu un flyer i després us podeu descarregar el manual des d'internet, no? Entre altres novetats, com deia, posa una atenció especial al procés imparable de la globalització de la recerca i desenvolupament i a la quantitat creixent de modalitats de finançament i execució de la R&D tant dins d'un mateix sector com entre sectors diferents. És evident, i quadra amb el que ha dit l'Agustí Colomines, que la Generalitat de Catalunya, no des d'ara, sinó des de fa pràcticament des de la seva reinstauració, aposta molt clarament pel coneixement. I llavors hem cregut oportú fer aquest esforç de traduir aquest document, perquè crec que pot ser una eina molt important per a tots nosaltres. Catalunya és un país que, com va dir el president no fa gaire, vol ser dels que ajudin a generar coneixement que després apliqui a tot el món. No vol ser dels països que se li apliqui el coneixement generat pels altres. Crec que això és un terme molt clar per tenir al cap. De totes les frases que s'han dit, en referent a la,
a la importància de la recerca per un país, a mi la que més em va agradar escoltar va ser una que va dir el doctor Elias Campo. El doctor Elias Campo ara és el director de l'IDIBAPS, el director de la Fundació Clínic i el director mèdic de l'Hospital Clínic. Té aquests tres càrrecs. Doncs quan va rebre el Premi Nacional de Recerca l'any 2013, va dir, literalment va dir, dono gràcies en nom de les generacions futures per l'aposta de Catalunya per la ciència. Jo crec que aquest és el punt que hauríem de destacar, no? Estem treballant al final perquè la ciència que fem, la recerca que fem i la innovació que vingui a partir d'aquí dongui unes oportunitats superiors a les nostres a les generacions futures que han de venir. I això em porta a parlar de la principal reflexió que voldria fer amb vostès, amb vosaltres, perdó, que és l'impacte de la recerca. Perquè des de sempre s'ha demostrat l'impacte de la ciència sobre la ciència i de la ciència sobre l'evolució de la mateixa ciència. Però el que cada vegada queda més clar és que hem de ser capaços de demostrar l'impacte de la recerca, l'impacte de la ciència sobre la societat, sobre la competitivitat, sobre la qualitat de vida, etc. Llavors, això sempre ha sigut important, però encara ha sigut molt més important a partir de l'any 2008, a partir de la crisi feroig que hem tingut. La societat, amb raó, s'ha de plantejar, bueno, i tota aquesta inversió que fem en ciència, que fem en recerca, per què serveix? Quin impacte real té en la meva vida o en la vida dels meus fills? Quin impacte real té en la competitivitat del meu país? I jo crec que amb això també ens ajudarà molt el manual de Frascati. Aviam, jo sóc acusat moltes vegades, com que aquí estem com jugant com a casa, diríem, però jo dic el que penso, sóc acusat moltes vegades de ser massa cofoista, però és que jo crec que els números demostren el que diré, no? I ara intentaré explicar una mica amb aquesta presentació. A Catalunya tenim un sistema, un ecosistema de recerca important. Tenim un ecosistema que no només es pot dir que és dels millors del sud d'Europa, jo crec que és dels millors d'Europa. I que si som capaços de conservar-lo, ens pot portar a fites molt importants. Jo crec que podem dir que som líders amb això. En moltes altres coses no ho som, però amb això crec que ho podem ser. No que ho podem ser, que ho som i que ho podem continuar sent. I com podem continuar sent? Pues consolidant el que tenim, creixent, madurant i sobretot afavorint el procés d'innovació a partir de la recerca. Perquè al final la recerca, que és la base de la innovació, com a mínim de la innovació més disruptiva, la recerca està molt bé, però la recerca no crea directament valor econòmic i social. El que crea directament valor econòmic i social, el que ancla el valor en un territori és la innovació que prové d'aquesta recerca. I és el que hem de ser, sobretot, més capaços de fer. Molt bé. Llavors, jo voldria compartir amb vosaltres quatre dades sobre el sistema de recerca a Catalunya, perquè crec que no es pot dir que som una referència europea sense demostrar-ho amb dades, i després fer unes petites conclusions per acabar. Primer, això molts de vosaltres ho heu vist moltes vegades, però la magnitud de la tragèdia és aquesta, 12 universitats, 1.600 grups de recerca, més de 25.000 investigadors, hi ha 300 spin-offs generades des d'universitats i centres, més de 1.600 empreses que s'autocalifiquen com innovadores, 41 centres cerca, 21 centres del CSIC a Catalunya, que per cert, comentari, els centres del CSIC a Catalunya són més excel·lents que els centres del CSIC fora de Catalunya. Això són dades. Els seus resultats de recerca són superiors al de la mitja de l'Estat. Tres grans ICTS, que són el Sincrotró, el Centre de Supercomputació i el Centre d'Anàlisi Genòmic, centres tecnològics, parcs científics, etc. O sigui, tenim, diríem, uns recursos importants al nostre abast. Una cosa molt important a destacar, perquè moltes vegades diem, bueno, tot això quanta ocupació genera, no? Doncs, dieu-me un altre sector amb el qual en 12 anys s'hagi augmentat un 50% la gent ocupada. Digue'm un altre sector amb el qual es pugui dir això. Aquest és el total de, en verd, el total de persones de tot el sector, en blau investigadors i en taronja professors universitaris. I aquestes són xifres que, no per molt repetir, no deixen de ser certes, tant a nivell europeu com a nivell mundial,
estem molt, molt per sobre amb output científic en referència a el que ens correspondria. No? Perquè si al final, home, jo entenc que el 0,1% de la població mundial no ens correspondria al 0,1% de la productivitat mundial, perquè per desgràcia al món hi ha encara molts mons a dins. No? Però si tenim el 1,5% de la població europea, probablement ens correspondria menys de l'1,5% de la productivitat europea, si mires on estem a Europa, no? En general. No? Pues resulta que de l'1,5 passem al 3,7. O sigui, fem més del doble de del que ens correspondria com a població. No? I a més, el més interessant és que any rere any puja. Això també és molt interessant, perquè si estàs molt amunt, però veus que el gradient va avall, comences a tenir un problema. Llavors, un sistema competitiu. I a més, una cosa molt curiosa, és un sistema competitiu que és més competitiu com més competitiva és la convocatòria. D'acord? I aquí veieu, per exemple, que som a 1,2% d'Europa, que de fons del 7è programa Marc van rebre el 2,2%, que de fons de l'Horizon 2020, que al final és el 8è programa Marc, van rebre el 2,5, estem rebent el 2,5 de moment, que d'ajuts IRC, que són els IRC grans, que són els més competitius que hi ha a Europa, que només es donen científics més referents, que volen fer les coses més trencadores, doncs estem al 3,2%, fixa't que és quasi el triple de lo que ens correspon. Amb articles estem al 3,7, i llavors a universitats, perquè molta gent diu, no, a universitats no estem gaire bé, no estem gaire bé si mires el global, però si mires universitats noves estem molt bé. O sigui, tenim amb aquests dos rànquings que són universitats per sota de 50 anys d'existència, estem realment bé. Llavors, una cosa molt interessant, jo dic per reflexió política, o sigui, tothom entendrà que la competència per tenir diners espanyols és inferior a la competència per tenir diners europeus. Això tothom ho entendrà, perquè, vull dir, per exemple, un alemany no competeix per tenir diners espanyols. Doncs Catalunya rep més del 30% dels fons que tot l'Estat rep de diners europeus, en canvi, quan parlem de repartir diners estatals, rebem el 20%. Que, curiosament, perquè és una casualitat, com tothom sap, és més o menys el nostre pes amb el producte interior brut. El qual demostra una vegada més el criteri de competitivitat que el govern d'Espanya aplica a la repartició dels diners dedicats a la recerca. A nivell europeu, tornem-hi, els recursos que Europa ha dedicat a la recerca són brutalment creixents, des de 34 milions que va dedicar al tercer programa Marc, que alguns d'aquí igual no havien ni nascut, no? 90-94, cosa, fins als 992 del setè i els... Ara no me'n recordo, però estem parlant... això són els diners que Catalunya recupera dels programes Marc. El programa Horizon 2020 són 80.000 milions d'euros. 80.000 milions d'euros en total. Llavors hem captat d'una forma creixent, i a la dreta veieu el creixement en verd dels fons europeus, que han crescut només un 7% des del FP3 a l'FP7, un 13% ha sigut el que l'Estat ha aconseguit d'aquests fons des del 3 al 7, i un 29% és el creixement català amb aquests FPs europeus. I si anem a l'European Research Council, que és el fons més competitiu que Europa té, nosaltres ara estem rebent el 55% del que rep l'Estat, sent aproximadament el 20% del PIB. I encara el que és més rellevant, si nosaltres algun dia fóssim un estat independent, aquí en aquest mapa veieu en verd els llocs geogràfics en els quals, per milió d'habitants, lògicament, hi han més IRCs garantits, que són, diríem, les persones que reben aquest ajut de la Comissió Europea. I més de 20 IRC garantits per milió d'habitants només el tenen en aquest moment els Països Baixos, Suïssa, Israel i Catalunya, si fos el cas. Insisteixo, pels que no esteu en aquesta àrea, el més competitiu que hi ha a Europa
el projecte més emblemàtic i més successful, més exitós que té Europa en recerca es diu IRSI. Que, per cert, una de les seves inspiracions va ser el programa ICREA nostre, que té uns quants anys més que el programa IRSI. I aquesta és una altra forma de veure aquest programa IRSI, que és molt interessant. Jo aquí no veig els països a baix, espero que aquí es vegin, no? Es veuen més, sí. O sigui, nosaltres seríem el quart per milió d'habitant, després de Confederació Helvètica, Israel i Netherlands. I si mireu en blau, el primer blau seria Espanya i el segon blau és la mitja europea. I el que és més interessant és aquest d'aquí. Aquest seria... Perdó, és que no ho veia. Aquest és Europa i aquest és l'Europa enrigerària, perquè és més o menys el mateix. Aquest seria Espanya, aquest 10, però el més interessant és aquest d'aquí, que a sota posa un ES menys. Aquest seria Espanya sense Catalunya. No, però és que vull dir que quan algú es planteja és perquè no estan d'acord en que hi hagi processos d'independència, home, és que, clar, hem de veure com queden, també, no sé si m'explico. Ja sabem que a nosaltres ens anirà molt malament, però a altres sembla que molt bé no els anirà. Llavors, quins han sigut els factors claus de l'èxit que hi ha hagut fins ara? Doncs hi ha hagut un gran factor que al final es divideix en quatre. El gran factor és el consens polític. Una cosa que hem tingut aquí des del restabliment de la democràcia és consens polític en intentar fer les coses amb coordinació. I això fins ara s'ha complert i esperem que segueixi complint en el futur. I llavors què tenim? Quins són els quatre grans building blocks que tenim nosaltres? Quines són les universitats, que insisteixo, s'han de seguir defensant a capa i espasa i són la nostra gran base de recerca, la nostra gran base de recerca del país. L'atracció de talent. Si us haguéssiu de quedar només amb una frase de lo que jo dic avui aquí, que espero no enrotllar-me gaire més, només una frase hauria de ser que nosaltres busquem persones, nosaltres no busquem projectes. Catalunya, en recerca, el que busca són les millors persones possibles per venir a treballar a Catalunya. I després ja ells i elles sabran quins projectes han de fer, no us preocupeu. No els hem de definir nosaltres els projectes que han de fer. Una altra cosa és a nivell d'innovació, que és una altra cosa. Però a nivell de recerca no siguem tan agosarats com alguns de dir-los als investigadors el que han de fer. Contractem els millors i no us preocupeu que ells ens diran i elles ens diran el que tenen que fer. I aquí tenim dos grans programes. El programa més exitós és el programa ICREA. Ara tenim uns 250 investigadors ICREA a Catalunya, 255 exactament. La mitja del que han aconseguit multiplica per 6 el cost que ells ens representen pel sistema. Tenim ara una carrera de tenure track, diríem, pels Serraúnters, que són també gent que intentem atraure al sistema universitari català. Tenim els centres de recerca, que jo voldria dir un altre cop que no són antagònics amb les universitats, sinó tot el contrari. Pràcticament tots els centres de recerca tenen les universitats els seus patronats i el que hem de fer és universitats i centres és col·laborar, que és el que fem i fem cada dia més. I després tenim grans infraestructures. Tenim, com deia abans, aquestes tres grans infraestructures que us he dit. Perquè us situeu només la Max Planck Society cada any fa un rànquing dels millors centres de recerca en àrees diferents del món. Nosaltres, per exemple, en els darrers 3 anys hem tingut el millor centre de recerca en físiques del món segons la Max Planck Society, que és l'ICFO, i un altre any vam tenir el millor centre de recerca del món segons la Max Planck Society en química, que és l'IFIC. És a dir, estem parlant de coses que ens diuen els altres, no que nosaltres diem de nosaltres mateixos. Molt bé, i quins reptes tenim? Pues, bueno, el primer repte és econòmic, lògicament. Aquí veieu el finançament d'activitats de recerca, desenvolupament i innovació per part de la Generalitat. La línia de dalt inclou innovació, la de baix no. Veieu que hi ha un lleuger repunt. Els números del 16 no els tenim encara. No estem encara als quasi 1.000 milions que estaven 8 i 9, però crec que arribarem
en un parell d'anys, si Déu vol, o tres. Una altra dada interessant, m'hagués agradat portar aquí la dada del 16, la dada del 15 de l'Estat, però no la tinc. Això és el finançament en MRD de la Generalitat i de l'Estat a Catalunya. I abans que veneu aquesta gràfica us tinc que dir que les competències de recerca no estan transferides. Tots els diners que Catalunya dedica a la recerca els dedica perquè es treu d'altres puestos, però la competència de recerca és de l'Estat espanyol, que això la gent moltes vegades no ho sap o se n'oblida. Així com les competències de sanitat estan transferides i la responsabilitat de gestió dels hospitals és de la comunitat autònoma, les competències de recerca no ho estan. I encara així nosaltres invertim, com veieu, bastant més que l'Estat inverteix a Catalunya. Jo espero, confio i desitjo que aquesta línia taronja pugi l'any 2015, però no ho sé. En tot cas, del 14 al 15 va seguir baixant i nosaltres hi vam tornar a baixar. Un altre repte important és la inversió privada. Creieu-me quan us dic que la col·laboració públic-privada per al desenvolupament de la recerca i la innovació és absolutament bàsica. Això no és un tema polític, no és un tema ideològic, és un tema purament tècnic. El món demostra que els llocs on hi ha més col·laboració públic-privada, la recerca funciona millor i la innovació funciona millor. I el que recomana Europa és que dels pressupostos d'un país de recerca, dos terceres parts vinguin d'inversió privada i una tercera part vingui d'inversió pública. Nosaltres, el que és aquí taronja més fort, el de dalt, el vermell, és la inversió pública, el de baix, que és el més rosa, és la inversió privada. Nosaltres, com veieu, el percentatge d'inversió pública en el conjunt creix i segurament creix massa. Això no vol dir que necessitem més diners públics. Necessitem més diners públics, però hauria del percentatge no créixer tant perquè hi haguessin molt més diners privats. I aquest és un dels nostres greus problemes. I llavors, aquí veieu una gràfica, això és 2015 encara, del que inverteixen en recerca i desenvolupament els diferents països en percentatge del PIB. Va des de Corea del Sud, que està al 3,5%, que és una barbaritat, i va baixant Finlàndia, Japó, Dinamarca, Suècia, tal i qual, Estats Units, veieu, Alemanya, etc. Vale? Nosaltres estem aquí, estem exactament a l'1,52%. I aquí veieu el públic, el privat, etc. Llavors, aquí també voldria dir una cosa que crec que és molt important, que és, algú diu, diu, clar, home, és que és normal, clar, tu agafes països com aquests, Japó, Finlàndia, Suècia, Estats Units, Alemanya, que són països rics, amb la qual cosa poden invertir molt en recerca, no? Clar, sembla lògic. Doncs és exactament el contrari. Aquests països són rics perquè durant molts anys han invertit molt en recerca. I gràcies a això ara són rics. D'acord? Llavors, doncs, bueno, hem d'intentar que aquest segle es trenqui cap a anar cada vegada més a la part, diríem, esquerra d'aquest gràfic. Una altra vegada no vull centrar en Espanya, però Espanya està per aquí a la dreta en algun lloc. Un altre repte importantíssim, el repte de la innovació. I aquí hi ha un exemple, una altra vegada molt clar, del que representa la innovació. És només una gràfica, en poden haver moltes altres, però aquí relaciona empleabilitat, diríem, o gent treballant o gent no treballant amb grau d'innovació del país. I es confirma claríssimament que taxa d'atur més alta amb menor nivell d'innovació d'un país. I viceversa. I llavors nosaltres, i acabo, que és l'última que us vull presentar, nosaltres, a part de mantenir tots els projectes de recerca, que són molt, i totes les convocatòries de recerca i els ajuts a universitats i centres, etc, estem definint una sèrie de projectes que vinguin de la recerca i que generin innovació. És a dir, de cada un d'ells podríem parlar 10 minuts, però, per exemple, el primer, que és el que ja existeix de fa un parell d'anys, n'hi ha molts que encara han de néixer, si va de l'1 al 10 de coses que existien, a coses molt, molt d'ara, coses que encara no existeixen. Però, per exemple, el fet de doctorats industrials, que ja tenim alguna dada que ho demostra, doncs aconsegueix uns resultats molt, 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 molt positius. Que una empresa pagui una part, que el govern pagui una altra part i que el doctorant o doctoranda segueixi traient el títol, lògicament, a la universitat, que és l'únic que pot donar el títol, però faci el seu doctorat solucionant un tema interessant per l'empresa i que doni un avantatge competitiu a l'empresa, crec que és un win-win-win que a tots ens va bé. I aquest és un exemple, entre altres, que us podria donar. Molt bé, em sembla que ja no en tinc més.
Exacte. Però jo, per acabar, deixeu-me fer una reflexió, que n'he fet potser masses, no? Però per seguir on estem, vale, necessitem bàsicament tres coses. Necessitem seguir impulsant el nostre model, que jo crec que aquestes dades i moltes altres demostren que és exitós, i això vol dir dues coses, diners i capacitat de decisió, i les dues són igualment importants, perquè si et donen tots els diners del món però no pots decidir, estàs mort, i la viceversa també és així. Després, com repeteixo per enèsima vegada, fer el pas de la recerca a la innovació, que ja l'estem fent, i jo crec que a més que ens sorprendrem en 5 o 6 anys de lo que passarà a Barcelona, el que està passant. Jo crec que a Barcelona estem... Vosaltres sabeu que quan poseu l'aigua al foc, arriba un moment en què sembla que no hagi passat res, i el moment següent està bullint. Jo crec que a Barcelona, a nivell d'innovació, estem quasi en aquest moment. I espero d'aquí un parell d'anys que ho compartim tots. I després una altra cosa que jo crec que és especialment important per a aquesta Escola d'Administració Pública de Catalunya és complicitats. Vale? Nosaltres necessitem complicitats. O sigui, tots aquests avenços de la recerca, entre altres raons, han vingut perquè hi ha hagut un model de flexibilitat i un model d'autonomia i un model de senzillesa de gestió. Llavors, com més ens n'anem cap a la complicació, com més ens n'anem cap al control, com més ens n'anem cap a la verificació exhaustiva d'absolutament tot, pitjor li va a la recerca. Vull dir, jo entenc perfectament que els Mossos d'Esquadra, abans de comprar 1.000 cotxes, tinguin que fer un concurs públic amb tots els exiuts. Ara no puc entendre que un investigador que té que comprar un reactiu per un experiment que demà passat, ja si no té el reactiu ja no li val per res, que tingui que fer un concurs públic per buscar tres proveïdors per una cosa que costa 3.001 euros. Això és una cosa que no es pot entendre. Llavors, som capaços de donar una certa flexibilitat i un cert empoderament a la recerca, o nosaltres mateixos estarem no, a vegades estem, amb tots els respectes, tirant-nos trets als peus. És molt important això i crec que s'ha de repetir constantment. Llavors, bueno, ja acabo, perdó. Acabo tornant a parlar del manual de Frascati. Nosaltres som un país, a més, amb molta vocació internacional. El pes de la nostra col·laboració internacional cada vegada va creixent. La nostra capacitat, diríem, de recerca, com heu vist, és molt important, i per això una obra com la que avui es presenta pren una especial rellevància. Un comentari sobre aquesta obra, perquè veieu que fem el que podem, però a vegades quasi heroicament, és que només hem pogut fer 250 llibres, perquè no teníem diners per més. D'acord? Llavors, els altres us ho baixareu d'internet i vosaltres us pagareu el paper si l'heu de llegir. Però, com a mínim, tenim 250. Bueno, en tot cas, enhorabona a tots, enhorabona als que l'heu fet possible, que és una feinada, i enhorabona als que hi treballarem amb ells. Jo també em felicito, perquè crec que és una gran eina de treball i de consulta. Moltes gràcies i espero que tingueu una molt bona jornada.